El tradicional concert de Sant Jordi de Reus d'enguany no només va ser traslladat de dia, sinó que també va ser traslladat d'escenari. Va ser el dia 27 d'abril, el dia de la Moreneta, al Teatre Bartrina, en lloc del dia 23 al Parc de Sant Jordi. Tot i tenir un bon cartell, el concert de Sant Jordi d'enguany no va ser el que el públic habitual del concert reusenc de Sant Jordi esperava. I és que aquest concert s'havia convertit en una referència. Era d'una banda la primera oportunitat de l'any per a ballar a l'aire lliure i era un concert en el que els grups participants aprofitaven per a presentar gires, discos i fer estrenes. Recordarem, per exemple, que va ser el Sant Jordi de fa 2 anys que els Black Sambusto estrenaven gira o els Festa Fotre de l'any passat que estrenaven a Reus la coreografia de tota la seva temporada. Aquest concert estava associat a un ambient molt jove i festiu, caràcter que, per bé o per mal, s'ha vist minoritzat enguany, ja sigui a causa de l'inusitat escenari o a causa del cartell. Va encetar la nit la Berta amb 2 cançons del seu treball Somnis Forts, una Berta que va venir sense els seus músics acompanyants. Va anar seguida dels Whiskins, que repetien Sant Jordi de l'any passat, però aquest any només amb 3 temes. Després en Joan Amèric, que aquest ja sí, amb 3 temes en directe, va fer les delícies en format acústic tant del públic més jove com del més gran, que mai no havíem tingut l'oportunitat de sentir-lo a Reus. Al quart de la nit, en Pep Sala, que va ser el que va arrencar més veus del públic i algú que altre del seient durant els 4 temes que va interpretar, tots en acústic i un 11 de setembre amb uns arranjaments força especials. Finalment, com a cap de cartell, la Maria del Mar Bonet, que no va decebre a ningú dels que ja la coneixien i que possiblement va guanyar-se algun efecte nou gràcies a les seves jotes i cançons carregades d'energia i amb unes lletres subtilment picantones. Un Sant Jordi bo, però diferent. Els Black Sambusto literalment van col·lapsar el carrer Llobera, i és que fins i tot el carrer va haver de ser tallat per la policia local pel gran nombre de seguidors del Vendrell que s'havien congregat a les portes de la botiga Quick on signaven discos. Amb la impuntualitat que caracteritza la majoria de músics, els Black Sun van satisfer les necessitats dels seus incondicionals i van romandre a la botiga signant exemplars del Llençat i fent-se fotografies fins ben bé les 9 del vespre. Llençat és el darrer disc dels Black Sambusto enregistrat als estudis Musicland d'Avinyonet de Puigventós durant els mesos de febrer i març del 2000, després d'una extensa preproducció que es va portar a terme als estudis Tivoli del Vendrell. Llençat ha estat produït pel mateix grup amb la col·laboració d'en Xavi Fortuny, així com el disseny gràfic va anar a càrrec del mateix cantant, en Penny Fortuny. Ha comptat amb la col·laboració d'en Quimi Portet a la guitarra en 2 temes, d'en Jordi Mengol, en Jorge Revenaque i Ángel Santiago.